moment de la nostra vida hem perdut alguna cosa per la que sentíem un afecte especial. Una joguina, una feina, una ciutat. Però res és comparable a perdre un ésser estimat. El pare, la mare, un fill, un company. La seva absència produeix en nosaltres un buit difícil de tornar a omplir. Però tanmateix, la vida segueix i tard o d'hora tornarà a entrar la llum per la nostra finestra. Novament benvinguts tots al vostre programa. Soc Alicia Catalán i estic encantada de poder compartir aquest espai amb vosaltres per ajudar-nos mútuament a sortir de la pena de la pèrdua i veure que hi ha esperança. Al programa anterior vam quedar una mica impressionats en descobrir que hi ha errors que ens poden portar a creences errònies respecte als nostres éssers estimats que han mort. Avui vull continuar considerant el que hi ha darrere de la mort, especialment centrant-nos en idees que acceptem com cristianes, que poden fer-nos mal després d'una pèrdua. Encara avui, algunes persones parlen de purgatori, indulgències, limbes... Fins i tot no fa tant, a Espanya encara es pagava per tenir un lloc en el cel i encara avui els vius resen perquè els morts puguin entrar-hi. Hi havia fins i tot sectors del cementiri que s'enterrava els que no tenien les condicions adients per entrar al cel. Tenim els éssers humans la potestat de jutjar qui se salvarà i qui no? Té base bíblica, el purgatori, el limbe o les indulgències? Depèn de dogmes religiosos la salvació? Per tenir un concepte correcte d'aquest aspecte de la vida, hem acudit a una font fiable i posar-nos sobre una base sòlida. I per orientar-nos sobre quina és la millor base de la qual podem fiar-nos, contem avui també amb la presència del pastor Daniel Moreno. Benvingut. És un plaer estar aquí amb vosaltres. Necessitem la teva orientació per trobar la veritat de tot aquest assumpte que ens ocupa i preocupa els qui hem perdut un ésser estimat i busquem respostes a la nostra angoixa i tristesa. Avui parlem d'idees incorrectes que té el cristianisme i no són a la Bíblia, però han influït i influeixen en les ments de moltes persones que pateixen pels seus éssers estimats. Comencem del principi. D'on sorgeixen les idees com que cal pagar per la salvació? Doncs m'agradaria dir d'entrada que allò que anem a comentar en aquest programa té que veure amb sistemes i no amb la sinceritat de les persones. No estem aquí per criticar a cap persona, sinó per aixecar la paraula com a font de veritat. Ho dic perquè hi ha persones sinceres que no tenen més coneixement, però el privilegi i l'oportunitat és de seguir creixent en el coneixement de Déu a través de la seva paraula. Dit això, aquestes idees sembla que siguin molt antigues, però en essència, fixeu-vos una pregunta, per què Caín va matar Abel? En realitat, el concepte de la justificació per la fe versus la justificació per les obres continua sent el cavall de batalla de moltes de les nostres reflexions essencials en relació a la salvació. Clar, quan parlem de la pregunta que em feies, Alicia, hem de tornar als orígens de la reforma protestant com l'entenem, i aquí ens trobem que Luter, Martin Luter, com a reformador catòlic, va trobar que a la Bíblia no hi havia ni purgatori ni limbe i que, per suposat, no estava bé pagar diners per entrar al cel. De manera que va començar una reforma dintre de la seva pròpia església i tots sabem que va ser perseguit per aquesta causa. Luter a la Bíblia va trobar que la salvació és per la fe, o sigui, per la relació personal amb Déu, que es basa en la confiança i no a través de les obres. I això, sense anar més lluny, el llibre de Romans i d'altres ho expressen amb tota claredat. La realitat és que hi ha persones sinceres i molt creients que han tingut veritable por a Déu i en lloc d'estudiar la seva paraula s'han deixat impressionar per explicacions humanes i, clar, en conseqüència han vist a Déu com un ésser que fa justícia, dur, implacable, distant, que només es preocupa pels nostres falles, etc. Persones que han cregut que l'infern és un lloc on els mals s'ho patiran per sempre i això és una distorsió del text bíblic i allò que més em preocupa és que és una distorsió del caràcter de Déu. Si jo, Alicia, et parlés malament del teu metge i t'impedís anar a curar-te al teu metge, l'únic que té la solució per la teva dolència, seria un problema, perquè tu deixaries d'acudir al teu metge i diries, bueno, i ara què faig? El problema del pla de salvació o el problema del conflicte té que veure amb la distorsió del caràcter de Déu i per això és superimportant
estar atents justament a l'essència del caràcter de Déu manifestat a través de Crist. Aleshores, el purgatori què és? Podríem dir que el purgatori és com un concepte religiós que té presència no només a la teologia catòlica, sinó també a la copta, i d'alguna forma és com un espai físic, un estat de l'ànima transitori de purificació i expiació en el que després de la mort les persones que han mort en estat de gràcia pateixen una pena temporal que es deu als pecats perdonats i tal vegada expiar els seus pecats venials no perdonats per accedir a la visió beatífica de Déu. És a dir, en d'altres paraules, és com un estat intermig fora d'aquesta vida i fora d'aquesta terra, quan la Bíblia és clara de que el partit es juga aquí i fora d'aquí no hi ha vida. Aleshores, si no surt de la Bíblia, d'on ha sortit? Clar, això, diguem que hi ha textos que d'alguna forma l'Església Catòlica assimila amb el purgatori. Per exemple, Lluc 12:58. Escolta, quan vagis al teu adversari, tracta de portar un acord, no sigui que l'adversari et porti davant del jutge i el jutge t'entregui al guarda i et posi a la presó i no sortiràs d'allà fins que paguis l'últim centau. Llavors, el que aquí està dient és com que, en lloc de que aquests episodis siguin il·lustracions de lo que passa en aquesta terra, ho traslladen a un estat intermig que no apareix en la Bíblia de cap manera. Perquè mentre estem vius és quan decidim, és quan realment ens posem en les mans de Déu. No hi ha un altre món intermig, salvo aquest, i la vida eterna. Aquesta és la diferència. I quina és la repercussió de creure que hi ha un purgatori? Clar, el problema del purgatori té que veure justament amb aquests encontres sobrenaturals i té que veure amb la doctrina precisament de l'infern o del cel. I per això és perillós, és com un espai intermig de camí A. Tal com hem expressat en d'altres programes, la idea és que nosaltres quan morim, morim i descansem. I la mort és un somni. I de la mateixa forma que de vegades quan et poses a dormir t'aixeques amb el mateix pensament amb el que et vas a dormir, és en aquesta vida on hem de canviar. És en aquesta vida on ens hem de deixar transformar per Crist. Tot el que sigui infern o tot el que sigui el cel abans de la segona vinguda és una distorsió del pla de salvació clarament especificat per Crist mentre va viure amb nosaltres. I per això és perillós pensar en aquest tipus d'elements. I l'infern? És un lloc de sofriment etern? És complexa, no? Perquè al segle XXI parlar de l'infern dius, bueno, però això ja està passat, home, això ja no té res a veure amb nosaltres. Però fixeu-vos, de nou parlem de la distorsió del caràcter de Crist. Cremar-se eternament? Déu prolongarà una agonia per l'eternitat? Patiment sense fi? De nou aquesta tergiversació. I el problema d'això és que es pot convertir en un ser odiós o en el fet de, escolta, segueix a Déu però per por. No per amor, no per lliure voluntat, sinó per por a les conseqüències. I això no té sentit. És més, l'infern és un càstig sense un propòsit redemptor. De què serveix cremar-te per l'eternitat? Això no satisfarà res, no solucionaria res. L'únic que causaria és dolor i res més. No resol el problema del mal. És més, el fa etern. T'ho imagina't, estar al cel després de la segona vinguda sabent que hi ha gent patint. I això, tristament, és un problema. L'infern no apareix en la Bíblia, hi ha termes grecs i hebreus que no tenien que veure amb aquest foc etern i Jesús fa ús, per exemple, de la Gehenna, que no deixava de ser el lloc on es llançaven les escombraries al costat de Jerusalem a la vall d'Hinnom. Res més. El que està clar és que Déu purificarà tot. Quan parlem del foc etern, vol dir etern en les seves conseqüències, és una expressió d'èmfasis, i el que més em crida l'atenció i potser el més fàcil d'explicar és precisament Ezequiel 28, quan diu que Satanàs precisament deixarà d'ésser. Aquesta és justament l'essència, és a dir, Déu solucionarà definitivament el problema del pecat i el problema de la mort. En d'altres paraules, Déu vol reciclar aquest planeta i vol separar aquelles coses contaminades de la nostra vida per portar-nos amb ell al cel. I la decisió és nostra en última instància. I anem amb el limbe. Apareix a la Bíblia? El limbe, la veritat és que és una doctrina que ve del seu... El significat del limbe és l'extrem o la orla i era una espècie de punt intermig on els nens que havien sigut morts sense pecats personals podien estar. Era com una regió fronteritza amb l'infern. És com un nivell superior on no
patirien les conseqüències del foc. Però sigui com sigui, ja el 2007 hi ha una comissió teològica de l'Església Catòlica que va dir que aquesta ensenyança tradicional era indegudament restrictiva i que els nens morts, sense batejar, podien salvar-se. D'altres paraules, és una doctrina antiga. Tornem a la perillositat d'un punt intermig fora de la vida d'aquest planeta. Aquí és on es juga el partit. I aquí és on veritablement hem de prendre la decisió per Crist. Dèiem abans que moltes persones pensen en un Déu saber. Què vol dir tema a Déu? Cal tenir-li por? Tema a Déu té que veure amb reverència. No és una qüestió de por, sinó és una qüestió d'acostar-nos amb respecte, amb lleialtat, amb submissió a la seva voluntat, sabent que el que ell ens demana és el millor i que creure en Crist com a mitjador és la millor decisió, perquè és l'únic que pot fer veritablement de pont entre l'ésser humà i Déu. Sens dubte, és important, si ens anomenem cristians i la Bíblia és la nostra guia, estudiar-la en profunditat per conèixer què és el que Déu diu al respecte, prescindint d'interpretacions religioses. Només el text en el seu context, per després comparar el que diuen altres i altres a la llum de la mateixa Bíblia. Moltíssimes gràcies, Daniel, per acompanyar-nos en el programa d'avui. És un plaer estar aquí amb vosaltres. Pensar que encara hi ha alguna cosa que nosaltres podem fer per la salvació d'una persona morta ens pot carregar d'ansietats i preocupacions que ens fan mal, que augmenten el nostre dolor i no contribueixen a la nostra recuperació. La salvació només depèn de la nostra relació personal amb Déu. Tu pots, si vols, estudiar la Bíblia. Només has de prendre-la entre les teves mans i llegir-la. Si et sembla un llibre avorrit pel llenguatge que fa servir, pots optar per una traducció al llenguatge més actual, com la versió de Déu parla avui. Pots començar pels evangèlics i a poc anar avançant amb l'oració. Veuràs que Déu és amb tu i pots comprendre-ho tot. T'asseguro que et donarà una pau i una felicitat que no es poden trobar en cap altre lloc del món, com a mi me l'ha donat. Bé, amics i amigues, hem d'acomiadar-nos per avui. Us espero en el proper programa Del sol tornarà a sortir. I mentrestant, recordeu, no deixeu de ser amables amb vosaltres. Fins aviat.